Passem a la segona persona premiada. Ella també ve de l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera. En aquest cas, la premiada és del grau de Direcció Hotelera i el seu nom és Marta Mas. Marta, quan vulguis. Molt bé, bon dia, moltes gràcies. Gràcies a tots. Estic una mica nerviosa. Volia agrair-vos, primer de tot, tant a la iniciativa d'emprenedors com per portar l'emprenedoria a les aules, perquè és tan necessari i molts cops podeu pensar que esteu a les aules i a les assignatures i que us estan fotent un rotllo i de veritat és molt necessari després si voleu realment emprendre un projecte. Jo us explicaré breument amb la meva trajectòria i és que vaig estudiar direcció hotelera a l'escola. Les úniques cares conegudes que tinc ara mateix són la Maria i la Beatriz, a qui els agraeixo moltíssim poder estar aquí. Vaig estudiar direcció hotelera i vaig acabar el 2008 i des de llavors he sigut una miqueta cul inquiet i he anat d'aquí cap allà en diferents empreses, diferents posicions. Moltes d'elles m'avorrien i llavors tenia moltes ganes de canviar. Vaig voler marxar a l'estranger, ho vaig fer un parell de vegades, vaig tornar, fins que vaig arribar a la meva darrera experiència professional, que va ser en una escola de turisme també, gestionant pràctiques professionals pels estudiants que havien fet la mateixa carrera que jo ara fa 12 anys. Doncs vaig veure allà no sé com es diu en català, una bretxa molt gran entre el que és el món estudiantil i el món professional i com l'escola ho connecta, tot això. Doncs a partir d'aquí, després de gestionar les pràctiques, vaig dir, ostres, s'ha de donar una solució al que està passant realment i va ser el punt aquest que em va fer crear Check and Choose, que avui és una plataforma de gestió de pràctiques en el que connectem estudiants, empreses i universitats per tot el que és la gestió de les pràctiques professionals. Des d'aquí us animo a que us registreu, que veieu com d'actual és la plataforma avui en dia. Estem justament llançant el projecte ara mateix, buscant finançament privat també. I resumidament, al final, el missatge és molt breu. Per mi l'emprenedoria és, des del que he viscut ara fa gairebé 3 anys que estic emprenent aquest projecte, però és com una muntanya russa d'atraccions. No és una cursa, és una marató, és llarga i hi ha molts obstacles. No sempre és fàcil, hi ha moltes dificultats de pel mig i com a recomanació personal sempre, rodejar-vos de gent que us doni suport, família, amics, gent amb coneixements, que us puguin ajudar, que us puguin donar la mà i no escatimeu en demanar ajuda. Doncs fins aquí, moltíssimes gràcies i res, que us animo a registrar-vos, de veritat. Gràcies, Marta. Fa l'entrega del diploma també la vicerectora Anabel Galán.